crec que és necessari el poder tindre un mitjà, un vehicle, on d'alguna manera poder facilitar informació al ciutadà, fomentar la nostra llengua, produir, promoure. Evidentment que tot el que siga fomentar la nostra cultura, les nostres tradicions, el nostre esport, tot. Cada ciutadà s'ha de sentir identificat en una cosa d'estes i ser noble en les nostres tradicions, en la nostra llengua, i fer suport a que tot això ha de ser un pas per a la gent que ve al darrere. És el moment per a poder fer un crit. Jo crec que això no deixa de ser un crit de la societat, d'un país, del nostre poble, que té ganes de que n'hi hagi ressò i que tot això arribi a un final que evidentment tots volem, que siga que se torne a alçar el que és la televisió valenciana.